Soc el Roger Blanes, xef de Casa Leopoldo, i avui us presentarem un plat de mandonguilles amb sípia i gambes, que és un plat que té molt a veure amb la història d'aquest restaurant i també amb la figura del Manuel Vázquez Montalbán i el seu personatge literari, que és el Pepe Carballo. És un plat que ell, quan venia aquí, el demanava molt i li encantava. Per fer aquest plat ens farà falta doncs, aquests ingredients que veieu aquí. Hem fet una mescla de carn picada de porc, carn picada de vedella, que ho hem mesclat amb una mica d'all picat, julivert picat, una mica de pa remullat, una punta de nou moscada i una mica de brandi. Farà falta un sofregidet que hem fet aquí amb all, ceba i tomàquet, que l'hem fet a foc lent perquè quedi ben amorós, sípia fresca d'aquí del Mercat de la Boqueria, que és el nostre proveïdor de tota la vida, per fer la picadeta amb ametlles i avellanes, una mica de pimentó vermell, una mica d'all. També tenim unes cues de gamba que hem pelat ja prèviament, la farina per rebossar les mandonguilles, una miqueta de vi blanc i també un fumet de peix que tenim allà escalfant-se, que hem preparat amb espines de peix, marisc i un sofregit d'all, ceba, tomàquet, pebrot i una miqueta de pastanaga. Començarem donant-li canya al foc perquè es vagi escalfant bé la terrissa. Aquí, primer de tot, farem les mandonguilles i les enrossirem. Farem unes pilotes que siguin més aviat grossetes, les enfarinarem, cobrirem una mica l'excés de farina i en farem 6. Això ho acompanyarem amb un 100-200 grams de sèpia aproximadament per persona i unes 4-5 gambes. Si voleu a casa fer-ho, potser per 4 persones, doncs potser amb 5 per cap en faríeu. En aquesta terrissa que ja tenim calenta, ficarem una mica d'oli, començarem a enrossir les mandonguilles, les durarem bé per tots els costadets. Interessant que facin bé la crosta les mandonguilles, perquè si no després dintre del guisat se'ns desfarien. Bé, doncs ja veieu que aquestes mandonguilles comencen a estar ben enrossidetes. Les reservarem aquí, perquè aquí en aquest oli començarem a preparar el sofregit de la sèpia. Tirarem. Aquest sofregit que abans he explicat que l'havíem fet amb all, ceba i tomàquet, afegirem i aquí li donarem l'última cocció, amb el gustet ja del que ha deixat la mandonguilla, perquè totes vagin papant del sabor. I afegirem una mica d'aquest pimentó vermell. Sempre és important donar-li una mica de cocció al pimentó vermell, però en compte perquè se'ns crema molt ràpid. Ara aquí, ràpidament, abans que se'ns cremi el pimentó, hi afegirem una mica de vi blanc. I deixarem que redueixi l'alcohol. Bé, doncs, tenim el vi que ja ens ha reduït, ha perdut l'alcohol i, per tant, l'acidesa també, i afegirem la sípia. Donarem dues voltes. Ara la sípia ja començarà a deixar anar aigua. Aleshores, ara li afegirem una mica d'aquest fumet de peix que teníem ja preparat. Hem fet amb caps i espines de peix de roca, marisc i una bresa de verdures. Ara deixarem que la sípia vagi coent, vagi estufant xup-xup, sense pressa, fins que ens quedi tendre. Un cop estigui tendre però que encara tingui un punt de dur, llavors li afegirem la mandonguilla que acabi de guisar els últims 5-10 minuts de la sípia i li afegirem també la picada. Comencem a fer la picada, posarem els alls dintre del morter, afegirem una mica de sal perquè no se'ns relisqui l'all ni ens bali. Ho matxacarem tot bé fins que ens quedi a l'all tota una pasta, que no es notin els trossos. Afegirem en aquesta picada una mica de julivert. Seguirem treballant-ho. Afegirem el fruit sec, avellana i l'ametlla. Afegirem també, perquè podeu treballar millor, una mica de conyac. I afegirem també una mica de xocolata per donar-li el toc a la picada. Veiem que la sèpia ja comença a quedar-nos tendre. Haurà passat aproximadament mitja hora, 40 minuts. I en aquest moment passarem a afegir les mandonguilles. Aquestes mandonguilles estaran aproximadament uns 10 minuts. En aquest moment podrem afegir-li ja aquesta picadeta que hem preparat abans. I acabarem aquests 10 minuts que li queda de xup-xup amb la picadeta i la mandonguilla. Al final només ens quedarà afegir la gamba, que això serà ja pràcticament
gairebé fora del foc. Deixarem que bulli, res, 30 segons més. Pràcticament amb l'escalfor que té, la gamba ja se'ns coure. Bé, doncs, anem a emplatar aquestes mandonguilles. Ja tenim aquest plat de mandonguilles amb sípia acabat i gambes.